Qui sóc? Què ha passat? Per què sóc aquí? Ei, tio, ets viu. Estàs bé? Sembla mentida. Et van trobar en un accident i et van operar la cara. No recordo res. De veritat? Res? És que hauria de recordar alguna en especial? No, escoltar música clàssica et pot ajudar. No, mentre dormies vas dient coses. No recordes res? No, res de veritat. Doncs et van venir a buscar uns tios. Et van deixar una nota. Com? Una nota? Té, potser recordis alguna cosa. Noel et busca. Tio, corre, corre, hem de marxar. Venen per tu. Però... He dit que corris, no hi ha temps.